Amics, amigues, com ja hem explicat en alguna ocasió, avui explicarem una mica com funcionen les rodes dels skating cross. Quan avancem, sempre progressem, quan en pujada o en recta. Però, en canvi, el sistema no pot anar mai enrere, perquè queda fixat. Llavors, sempre avancem. Mai, a no ser que patinem, mai podem anar enrere. Del darrere li passa exactament el mateix. Sempre podríem avançar, mai podríem anar enrere. Per què? Perquè queda fixada. Com? A través d'un sistema que ara desmuntarem i netejarem, que es troba aquí dintre. Doncs ja hem desmuntat la roda de darrere. I hem desmuntat justament els rodaments que van aquí i que ens permeten que la roda avanci, és a dir, avanci, no sé si es veurà, sí, es veu, avanci, això gira, veieu, gira, però no vagi enrere, perquè queda fixat a través del sistema que porta de rodaments. I tot això, aquesta capsuleta, tot això es desmunta, és el que s'ha d'engraçar, aquí hi ha un bolon, es treu, i tot això s'ha de netejar i engraçar, i tornar a muntar aquí dintre, i la roda al seu lloc. Doncs ja ho tenim. Això s'ha de fer a les 4 rodes sempre que notem que la roda, qualsevol de les rodes, no gira lliurement com està girant ara. Va endavant, però no pot anar enrere. Veieu? Enrere no va, sempre va endavant. I si cal desmuntar, com hem fet abans, netejar i engraçar. Si no gira bé, s'han de canviar els rodaments que hi ha aquí i aquí. I amb això seria suficient.